Sóller. La vall verda i florida de Mallorca es vesteix de festa dins el mes d'agost i el seu vestit, sense cap dubte, és la Mostra Internacional Folclòrica, que d'ençà fa 6 anys arriba puntual per així donar aires de joia al llarg d'una setmana on les músiques, les cançons i els balls populars de distints països són els autèntics protagonistes. Enguany tinguérem la participació d'Aires Sollerits, grup promotor i anfitrió de les distintes edicions de la mostra. També estaran entre nosaltres els suecs, Còrdova, la Comunitat Autònoma de Castelló, Txecoslovàquia i Terol, amb l'absència de Senegal, que no va poder arribar el primer dia. S'entregaren cintes commemoratives de la seva participació a cada un dels grups participants. Així, en la plaça plena de gent, comença la festa amb la ballada dels nens de l'Escola de Ball de Sóller. La dolçaina festiva i alegre dona peu a la dolçor del bolero de Castelló. També el port va viure l'ambient vitenc de la mostra i les vetllades es feren a diversos indrets d'aquest racó mariner.
El president del Consell Insular de Mallorca va rebre el grup fent-se un intercanvi de presents. El glosador solleric Pere Gil presenta l'acte, seguint l'entrega dels presents de cada un dels grups a l'Ajuntament. I en la plaça plena fins a la bandera començà la vetllada amb aires sollerics.